Bé, doncs avui som aquí per anunciar-vos unes jornades de debat en clau municipalista amb la mirada republicana i situada a comarques gironines. Unes jornades que tindran lloc aquí a aquest municipi, a Verges, el 6 de novembre, i organitzada per l'Espai Municipalistes per la República i amb la col·laboració de la candidatura popular d'aquí Verges, de Junts Fem Poble, que portem 6 anys governant aquí al municipi. L'objectiu d'aquestes jornades és treballar des d'un punt de vista tècnico-polític grans debats de polítiques públiques que moltes vegades són difícils que ens arribin en els pobles més petits. Debats que ens afecten, que solen quedar circumscrits en entorns més urbans i que creiem que són necessaris i interessants tenir-los com a perspectiva i aprofundir de fons en ells. Tractarem grans temes com ara la gestió de l'aigua, els lideratges locals en clau feminista, també les energies renovables i la dinamització econòmica de municipis petits i mitjans. Municipalistes per la República des de baix és un espai de coordinació política, de candidatures àmplies i plurals, que té com a objectiu superar el partidisme de curta volada i crear grans consensos, grans acords conjuntament entre tots aquests espais municipalistes. El que volem és teixir aliances polítiques i socials treballant des del republicanisme, feminisme, ecologisme i des d'esquerres. Aquest espai el vam crear el 2019 amb unes 14 candidatures municipalistes i hem treballat des de llavors en crear polítiques de recuperació de sobirania en tots els àmbits que implica el treball municipal, vitals, comunitaris, sota aquesta estratègia, però sempre posant l'accent en treballar de manera coordinada i enxarxada entre tots els municipis. I també amb un objectiu de crear una república o diverses repúbliques, però teixint aliances amb els sectors més amplis possibles, de manera que enfortim el treball municipalista des de baix i sempre treballant amb la gent. Tot i que aquest treball de municipalistes arrenca a ciutats grans i mitjanes, aquesta necessitat d'enxarxar el treball municipal per enfortir l'acció política que puguem dur a terme és una necessitat que s'estén a tot el territori i és per això que organitzem aquestes jornades aquí a Verges. L'objectiu de totes les taules de debat és compartir les experiències que hem treballat, els aprenentatges, les bones pràctiques i també, com no, les limitacions que comporta aquest treball. I debatem i d'aquest treball que puguin sortir estratègies comunes. Des de Junts Fem Poble fa 6 anys vam iniciar un projecte, pensem, molt transversal, amb molta gent col·laborant-hi, un projecte que va iniciar-se amb diferents membres de diferents espais polítics i la veritat és que l'experiència ha estat molt positiva, molt bona i en fem una valoració, com deia, molt positiva. Per què hem triat una localitat com Verges? Doncs perquè aquí, com us comentava, l'experiència ens porta a dir que treballant d'aquesta manera, treballant des de certs espais polítics, es poden trencar sostres de vidre històrics. Des de Junts Fem Poble vam veure la necessitat de debatre sobre com construir espais polítics més amplis i vam decidir d'alguna manera col·laborar amb Municipalistes per la República per organitzar aquestes jornades perquè ens interessa, perquè veiem interessant i necessari debatre sobre com des dels pobles petits es poden iniciar transformacions que canviïn la vida de les persones dels nostres municipis, dels nostres veïns i veïnes, i de com des del municipalisme es pot servir d'exemple sempre com a experiència de liderar algunes polítiques de canvi profund per construir república des de baix. Per tant, repeteixo, animo a tothom a participar-hi, pensem que són uns debats necessaris, uns debats molt rics per començar a construir república des de baix.